Vaig començar el 2004 a Union Square, una tauleta petita, anava realitzant fotografies, les imprimia a Tarragona i a Nova York. Buscava els encaixos on buscar els passepartout i els frames, els marcs. Els buscava a la 41, amb un nepalí, m'ho muntava i els venia al carrer. Costa, no? Vendre una imatge, vendre fotografies, depèn del que et dediquis. El meu tipus d'imatge que realitzo és més complicada a l'hora de treure profit. També tinc una vessant documental, no fotoperiodística, més una mica subjectiva, no tan objectiva, però m'encaixo més amb la fotografia d'autor, no? Com podem veure l'exposició que hi ha ara, que és més de retrats d'artistes. Simplement ha sigut una pinzellada, com aquell gat que té curiositat i entra. Un fotògraf amb la càmera té la gran sort que pot entrar a molts llocs. No tenia la intenció de realitzar un projecte, realitzar una fotografia a un pintor local de la meva ciutat, a Tarragona, Josep Maria Rosselló. Li va agradar la imatge, com havia quedat, i em va comentar si li podia fer una fotografia a un altre artista de la ciutat local. I després també li va agradar molt, el Jordi Abelló, vam estar parlant i ja em va passar el contacte directe d'un pes pesant, d'una primera espasa, com és el Pere Jaume. Vaig anar rodant, vaig anar Jaume Pitarch, Miquel Barceló, Lita Cavallut, primeres espases. Entre primeres espases i no primeres espases, perquè també m'agrada fer artista més no tan consagrat i crear aquella imatge com si fossin de primera. És el joc que hi ha també dins l'exposició, que tots més o menys som iguals. De fet, si fixeu a l'exposició, els formats tots són iguals, no hi ha ningú més gran que l'altre, un format. Depèn de l'artista amb qui em toqui, o depèn del temps que tingui, el tempo. Em diu, sol tinc una hora, em diuen, sol tindré una hora, o tinc 2 hores, o tinc tot el dia per tu. Però realment entre els espais, i més o menys preparo el set, però molt ràpid. O sigui, busco la llum natural, busco l'espai, sobretot treballo molt amb l'arquitectura, dins del taller o fora del taller. És el que et deia la part aquesta del moix, el gat que entra dins del taller, d'aquesta manera més sigilós amb la càmera, i aprenc molt a través de mirar de la càmera el que estan fent, com treballen. Quan estàs al taller sempre busques la imatge, vas buscant fins que trobes aquell punctum, fins que trobes el punt que dius estic satisfet, crec que ho tinc. He treballat sempre en blanc i negre, tinc aquesta poètica, treballo un color però m'encaixava molt millor el blanc i negre per al tema de l'harmonia que tenia tota l'exposició, i com treballo em sento més còmode amb el blanc i negre. Poder exposar aquí és un gran quet. En un espai com aquest ajuda moltíssim a difondre el que és la teva obra personal, també. Estic molt agraït, ha sigut un recolzament molt gran durant 2 anys. Penseu que aquesta exposició no es fica aquí, sinó hi ha molt de treball darrere. Has de saber desprendre't de l'obra que estàs realitzant. I, de fet, vaig aprendre molt a desprendre'm de les peces perquè, com t'he dit abans, jo treballava als Estats Units, a Nova York, venent fotografia al carrer, i clar, és un aprenentatge de desprendre't de les peces, treballar-les durant tant de temps i després desprendre't de l'obra. I sempre, a veure si al final, quan marxem d'aquí, d'aquest planeta, què ens quedem? Al final és saber desprendre's de les coses.